A Montoro hi havia moltes coses que dir-li, la veritat. Moltes. Jo crec que l'amenaça mai és una manera de relacionar-se entre governs. Mai. L'amenaça no és una manera de relacionar-se entre governs. Aleshores, el que s'està evidenciant arreu de tota Espanya és que el senyor Rajoy i el seu ministre, el senyor Montoro, comencen a ser un problema molt gran per a Espanya. I no només en aquest lloc d'on tot el món parla. Són un problema en altres comunitats autònomes a les que ens amenacen amb intervencions per no complir el dèficit. I això és, li diu el mort al degollat. Perquè, clar, així, qui més està pulveritzant els índexos de dèficit és el govern d'Espanya, que ja està per damunt del 100% del PIB en deute i que ha incrementat el deute des de que governa el senyor Rajoy en 400.000 milions des de 2011. I entonces, clar, tindrem ganes de dir-li al senyor Montoro, oiga, ¿y la viga en el ojo propio para cuándo? Punt número uno. Punt número dos. No ens pot tractar a totes les comunitats autònomes per igual. La Comunitat Valenciana és la comunitat que menys despesa té per habitant de tota Espanya. Som els que menys gastem de tota Espanya. Per tant, què vol que fem el senyor Montoro? Quins xiquets traguem dels col·legis? Perquè és que així tot el que s'està gastant pràcticament en serveis essencials bàsics. I en arreglar els pufos que deixa el Partit Popular així. Mira, el Partit Popular, si pagara els 500 milions de Fira València, ja recuperaríem alguna cosa. Ja milloraríem el dèficit. I els 1.300 milions de Ràdio Televisió Valenciana, i els 1.000 milions de CIECSA, i els sobrecostos, per no parlar dels casos directament de corrupció, Gürtel, Marsa, Brugal, Lezo, etc. Mira si n'hi ha diners del dèficit. Ahir el senyor Montoro no intervenia als comptes. Quan així el Partit Popular saquejava a mans plenes les arques públiques i anava incrementant el deute per a saquejar, per a furtar i per a desviar a interessos privats el que tenia que haver sigut interessos col·lectius, ahir el senyor Montoro estava callaet. Aleshores, clar, ara que s'està aquí governant en responsabilitat i en funció de l'interès general i que ja no se furta, que és un ajuste important, insisto, en este concepto, ara ve amenaçant que mos va intervindre. No, el que té que fer és complir amb la seva paraula, que vale ben poc. Li queden dos dies. Abans de Sant Silvestre, que faci el nou sistema de finançament. Poc probable, me pareix. Poc probable, me pareix. Però el que sí que s'evidencia és una cosa, que tant el senyor Rajoy com el senyor Montoro, paraula, el que se diu paraula, ne tenen poqueta. Perquè tenen un sistema de finançament 4 anys caducat, se comprometeren a canviar-lo abans que acabara l'any i aquí nos estan dando les uves. Nos estan dando les uves.